Bona tarda, us donem la benvinguda al vostre programa Connectat amb la Vida, programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Avui, diumenge 31 de març de 2024, som amb vosaltres, al control, Giuseppe Borsa, coordinació i realització, Enric Molina. Col·laboradors, el Sebas, la Teresa Collado i la Pilar Bonconte. I presentant el programa, com sempre, la vostra veu amiga, Aurora Treserres. Esperem que el programa i la seva bona música us atrapi i comencem. Viatges. El tema dels viatges que el Sebas el porta, però molt bé no lo siguiente, ens parlarà avui de la ciutat del Vaticà. Que és un programa que recuperem. És un programa que recuperem, però que és tan bo per Setmana Santa que l'hem tornat a posar. Sí, hoy vamos a hablar del país más pequeño del mundo. Es la ciudad del Estado Vaticano. El Vaticano se encuentra dentro de la ciudad de Roma y por tanto está a unos 1.400 kilómetros de San Juan de Espí, si fuéramos por carretera, y entre 800 y 900 kilómetros en línea recta. Es un país joven, es el más pequeño en territorio en el mundo y también es el más pequeño en población. Y curiosamente es el único país del mundo donde oficialmente no nacen niños. Vamos a ver alguna de las curiosidades que tiene este estado. El estado es independiente desde el año 1929. De toda la historia reciente, los estados pontificios habían sido siempre independientes, pero cuando se produce todo el proceso de la reunificación de Italia, fueron incorporados a Italia y fue en el año 1929, cuando con Benito Mussolini se le reconoció la figura a la Santa Sede de Estado y en lo que se llaman los tratados de Letrán, ahí se recogió la independencia del propio Estado. Por lo tanto, es un Estado que aún no ha cumplido los 100 años. Curiosidades en cuanto a su territorio, está a 19 metros de altitud sobre el nivel del mar, ocupa menos de medio kilómetro cuadrado, en lo que es llamada la Colina Vaticana. Como decía, está dentro de la ciudad de Roma y está rodeado prácticamente por 4 kilómetros de muralla y la propia plaza de San Pedro. En realidad, el Estado Vaticano no es solamente este espacio, tiene también, reconocidos por esos tratados, otros espacios dentro de la ciudad de Roma y dentro del Estado de Italia. Por ejemplo, son considerados, de manera se denomina, tienen extraterritorialidad algunos edificios como la Basílica de San Juan de Letrán, la Basílica de Santa María la Mayor, San Pablo Extramuros, algunos de los palacios de algunas de las instituciones que están dentro del territorio italiano, dentro de Roma. E incluso hay otros enclavamientos como el famoso Castel Gandolfo, que es la residencia de verano del Papa, o las propias instalaciones de Radio Vaticano, que por espacio no están dentro del Estado. En cuanto a la población, algunas curiosidades también. Tiene una población de 800 personas, de las cuales la nacionalidad vaticana solo tienen entre 400 y 450. ¿Quién habita en la Ciudad del Vaticano? Pues en estos momentos el Papa Francisco, también el Papa Emérito Benedicto, los cardenales, miembros del cuerpo diplomático del Vaticano, los miembros de la Guardia Suiza y algunos sacerdotes y hermanas religiosas. En el Vaticano trabajan alrededor de unas 2.000 personas en total. La nacionalidad es el único estado, como decía antes, que no se adquiere por nacimiento, sino que se adquiere por concesión. Es decir, se le añade la nacionalidad del Vaticano a quien trabaja ya en uno de estos puestos que antes he mencionado, se le añade a su propia nacionalidad de origen, de tal manera que cuando dejan de ejercer ese puesto también pierden la nacionalidad del Vaticano. Otra cosa curiosa es las lenguas. De manera oficial no está establecida ninguna lengua en el Estado del Vaticano. Y lo que sí que hay es una serie de criterios. Por ejemplo, el latín. El latín es la lengua oficial de la Iglesia Católica, que no se puede confundir con el Estado Vaticano.
En la web oficial del Estado Vaticano se utiliza el italiano, el inglés, el francés, el alemán y el español. En la web de la Santa Sede, además de esos idiomas, está también el latín, el portugués y el chino. Los miembros de la Guardia Suiza tienen reconocidos los idiomas, los cuatro idiomas que hay por cada uno de los cantones de Suiza. El Observatorio Romano se escribe, se edita en italiano, en inglés, en francés, en alemán, en español y en polaco. Y está establecido que para las inscripciones de los edificios se utilice el latín, el italiano, el griego, que es de las pocas veces que aparece, el francés y el alemán. Como veis, todo un pupurrí de criterios para el uso de distintas lenguas, pero que como Estado no tiene reconocida ninguna lengua oficial. Otra de las cosas muy curiosas de este Estado es su forma de gobierno. Dentro del ámbito de las ciencias políticas, está considerado que la forma de gobierno del Estado del Vaticano es la monarquía absoluta, manda el Papa, es electiva, puesto que el monarca es elegido en el cónclave de los cardenales, y es teocrática, dado que el poder viene de Dios. Dentro de lo que es la organización política, la administración del Estado del Vaticano, es muy curioso para lo pequeño que es, pero por otro lado la importancia que tiene, la organización policial. Todos tenemos en mente, sobre todo por sus uniformes, a la Guardia Suiza Pontificia, pero además existen los Servicios Vaticanos de Seguridad, que es un cuerpo de gendarmería propia del Estado, de la Ciudad del Vaticano, que tiene unos 130 miembros, y que hacen las funciones típicas de la gendarmería, policía, fuerzas de seguridad, es decir, control de fronteras, policía judicial, orden público, tráfico, seguridad, etc. Tanto de la Ciudad del Vaticano como de las propiedades extraterritoriales que comentábamos antes que tiene la Santa Sede en otros puntos de Roma o de Italia. Además de este modelo policial doble, hay un tercer miembro, digamos, que juega en el ámbito de la seguridad, que es una unidad específica de la policía italiana dedicada al servicio del Vaticano y que hacen vigilancia conjunta en la Plaza de San Pedro. Son curiosidades del Estado Vaticano que normalmente no conocemos, porque a mí me parece que le dan una pincelada muy peculiar y por eso os lo quería comentar. Pero bueno, ya que estamos, nuestro objetivo es visitar el Estado del Vaticano, ¿qué es lo que podemos visitar? Pues primero de todo decir que, aunque estemos en el país más pequeño del mundo, es uno de los que mayor valor ofrecen a la humanidad. Por eso la UNESCO ya lo declaró Patrimonio de la Humanidad en 1984. Algunas de las cosas que son absolutamente imprescindibles de visitar en el Vaticano es, desde luego, la Plaza de San Pedro. Y además es el punto por el que vamos a entrar al Vaticano. No tenemos otro punto por donde entrar. Yo recomiendo, la primera vez que visitemos la Plaza de San Pedro, que vengamos andando desde la Vía de la Conciliación para poder ver en todo su conjunto la entrada a la Basílica y toda la fachada central de la propia Basílica del Vaticano. Lo primero que impresiona es la propia plaza, que es una de las plazas más grandes del mundo, que se calcula que tiene una capacidad de acoger hasta unas 300.000 personas. La plaza siempre está abierta, aunque desde hace unos años hay bastantes controles de seguridad para acceder a ella y obviamente es gratis el poder acceder. Lo más curioso que tiene la plaza es la columnata a ambos lados, que significan una especie de brazos que salen desde la Basílica del Vaticano para acoger a cualquiera de las personas que nos acercamos allá. Esta columnata está compuesta por cuatro columnas, juegos de cuatro columnas en cada una de ellas. En total, estamos hablando de una cifra de 280 columnas, repartidas en los dos brazos, por así decirlo, que están soportando arriba unas 140 estatuas.
Una cosa curiosa es que prácticamente en el centro de la plaza hay lo que se llama el centro del colonnato, que es un punto que es fácil de encontrar porque todo el mundo estamos allá. En realidad son dos, ¿eh? Lo llamamos un punto, pero son dos puntos en el cual si te sitúas allá no ves las cuatro columnas, el juego de las cuatro columnas, sino que vas viendo una, porque es el punto geométrico central en que la primera columna te tapa las otras tres que están detrás de ellas. Es una de las curiosidades. Evidentemente, si hay algo que siempre nos va a llamar la atención dentro del Vaticano, son los museos vaticanos. En realidad estamos hablando de los museos vaticanos, de la colección de arte en manos privadas más grande del mundo. Y ahí se reúnen las mejores o el mayor número de piezas de todo tipo, desde pintura, desde estatuas, etcétera, de todo el mundo. En los museos del Vaticano se empezaron a construir en el año 1506, pero no fueron abiertos hasta al siglo XVIII. Desde luego, todo lo que tenemos allí en la pinacoteca, en el nivel de cuadro, es increíble. Allí tenemos cuadros desde Da Vinci hasta el propio Dalí o Matisse, ¿eh? Pero al final, lo más impactante, lo que más impresiona de los museos vaticanos es la última de las salas, la Capilla Sixtina. La Capilla Sixtina realmente para mí es una de las grandes maravillas del mundo en temas del arte, sobre todo las grandes pinturas que recogen de Michelangelo, tanto en los frontales como en el techo. Francamente es increíble, solamente por ver la Capilla Sixtina vale la pena y es absolutamente recomendable viajar hasta la Ciudad del Vaticano. Evidentemente, si estamos en el Vaticano, cómo no, tenemos que visitar y disfrutarla, la Basílica de San Pedro. La Basílica de San Pedro está considerada la iglesia más grande del mundo. Tiene 200 metros de largo y 133 metros de alta. En total, son unos 23.000 metros cuadrados. Imaginemos, por tanto, los miles de fieles que se pueden congregar ahí dentro. Ahora, con el COVID, evidentemente, no. Pero realmente es unas dimensiones inmensas. Una cosa muy curiosa que tiene la basílica, al menos para mí, es que en la parte central, en el suelo, hay unas señales de la longitud máxima que llegan a las que llegan algunas de las catedrales más importantes del mundo: Toledo, Sevilla, São Paulo, etc. La propia basílica tiene una serie de obras de arte que son únicas en el mundo. La primera, nada más entrar a mano derecha, la Piedad de Michelangelo. Ojo, que esta estatua no es que sea importante, es que además la pintó Michelangelo cuando solamente tenía 24 años. Y realmente te quedas allá impresionado. Pero aparte de ella, pues tenemos el San Pedro, famoso de la clínica, que tiene el pie absolutamente gastado, está dorado, porque todos los que pasamos para allá, pues le pasamos la mano, y un montón de distintos museos y tesoros que tienen dentro de cada una de las capillas de la propia basílica. La basílica se puede visitar prácticamente durante todo el día, aunque suele haber, gratuitas, lógicamente, y suele haber controles de seguridad y, por tanto, colas importantes para acceder. El otro sitio que no te puedes olvidar de visitar, la cúpula. La cúpula es inmensa, también es una cúpula que la diseñó y la empezó Michelangelo. Hay que pagar para subir a ella y realmente hay un número de escalones importantes. Y la parte final de la cúpula, yo la recuerdo siempre, al menos para los que tenemos una cierta envergadura, con una cierta dificultad para entrar porque se empieza a inclinar las paredes y bueno, un poco complicado de llegar, pero realmente vale la pena y desde la visita que tienes desde arriba de todo de la ciudad de Roma es increíble. Y ya el último comentario que os quería hacer, porque se me acaba el tiempo, es que ya es que estamos en el Vaticano, quizás valdría la pena organizarlo todo para poder ver al Papa más o menos de cerca. Seamos o no seamos creyentes, el Papa no deja de ser una figura única y muy importante en el mundo, y ya que estamos allá, dices, ¿tenemos la posibilidad de verlo? Pues sí, hay dos maneras de verlo. La primera, y teóricamente más próxima, es aprovechar que los miércoles el Papa hace una audiencia papal en
en la misma plaza de San Pedro y se puede aprovechar ese momento para tenerlo más o menos cerca. Y la otra es los domingos y en algunas fechas concretas acudir a las 12 del mediodía para asistir al Ángelus que reza el Papa. Salut i benestar. Avui la Pilar i la Teresa, arrel de la Fundació Vicky Molins, de què es va fundar i valga la redundància, han entrevistat a la Vicky Molins. Endavant, noies. Benvinguda, Vicky, al nostre programa per segona vegada Connectats amb la Vida. Neix la Fundació Vicky Molins en honor a la monja teresiana que dedicà la seva vida als més desfavorits, creant llars que són segones oportunitats. La il·lusió més gran de la Fundació és aconseguir que els que han viscut en la pobresa en surtin i puguin viure amb el seu propi sou, sense dependre de la beneficència. La beneficència enquista la pobresa. Donar oportunitats és la millor tasca que podem fer. I això és el que busquen les llars d'oportunitats. El projecte, que inclou casa, formació, pràctiques laborals, la regulació administrativa i una feina. Un pont per poder aconseguir l'autonomia personal i laboral. El rector, Peyo Sánchez, de l'Església de Santa Anna de Barcelona, li va proposar com reconeixement a la seva fidelitat i acompanyament a totes aquestes persones necessitades, crear una fundació amb el seu nom, Vicky Molins. Però avui és també per una bona notícia. Hola, Vicky. Hola, bona tarda. Què ens has d'explicar de lo que ens va sortir als diaris de la fundació? Bueno, per mi va ser una sorpresa quan em va dir el Peyo que creava una fundació amb el meu nom. Però us diré una cosa que és com una senzilla anècdota, però que em va fer molta il·lusió. Vaig pensar, bé, jo no vull ser protagonista de res perquè ja sabem, viurem, després ens morirem i les coses han de continuar. Però aleshores vaig pensar, molt bé, quan estava morint Sor Genoveva Massip, una monja de la Caritat que és com el meu... Sí, és el meu referent. Jo sempre dic que era la meva mestra de tendresa, perquè amb ella vaig aprendre el que és l'acompanyament amb tendresa. Era una dona especial en aquest sentit amb els marginats. I aleshores me'n recordo que uns dies abans de morir jo estava al seu costat, ja no veia però sentia, perquè jo que és l'últim que es perd el sentit de la oïda, i aleshores em va dir, Vicky, tu quan jo mori continuaràs amb els nostres? Allò se'm va quedar gravat, i tant, i tant. I ara, quan em van dir allò de la fundació, primer vaig dir a mi una fundació, però després vaig dir, molt bé, perquè ara ja sóc gran, tampoc puc durar molts anys, i quan jo mori continuarem els nostres amb la fundació. I això va ser com una alegria molt gran i em va fer il·lusió, perquè no es tracta de protagonismes, perquè això ja és una tonteria. Quan arribes a la meva edat, això ja no... Però és al mateix temps que quan jo mori, poder continuar amb els nostres. És la continuïtat d'una tasca que moltes persones, tu poder ser el cap visible, no? Però moltes persones que han col·laborat amb aquest projecte... I si no són moltes persones, una de protagonista mai farà res. Perquè quan tu moris, s'acaba. Però si tu estàs treballant amb molta gent i has pogut fins i tot crear alguna cosa, quan tu moris, continua. I això és l'important de treballar en equip, de treballar junts, de treballar per al regne. Molt bé, molt bé. Bé, i d'aquests pisos, diguem, d'aquests pisos que són... Oportunitats. Exacte, de les oportunitats, on tants joves que venen aquí, que es troben al carrer, qui són els objectius? Com diries tu els principals? Mira, per mi és una de les coses més maques i que treu de la marginació i treu de la pobresa, però amb l'esforç personal. I això és molt important. Nosaltres tenim, perquè ho entendiu una mica, primer, hi ha com una mena de podríem dir, d'on surten aquests nois. I és, formem primer grups de joves que estan al carrer per jugar a futbol, un equip de futbol. Els perquè això, sí, això els crida l'atenció.
És curiós perquè aquests nois a vegades quan acaba el campionat se'n van i dormen al carrer. Després d'aquests nois anem mirant quins són aquests que responen a el que nosaltres diem. Per exemple, ara ens reunirem per estudiar perquè volem que sapigueu la llengua catalana, tal. Els que responen vol dir que volen sortir de la seva situació. Amb aquells nois hi ha un tercer pas, que és els pisos d'oportunitats que tenim. Aquí tenim tres, un altre a la Via Laietana, i ara creem dos nous, amb una donatiu que va venir molt gran, i hem pogut jugar dos pisos nous, i he estat... I llavors, en aquests pisos, en cada pis hi ha uns 4 o 5, segons les habitacions que hi ha, i aquí hi ha una treballadora social molt maca, que és la que s'encarrega de la formació de tots aquests pisos. Aquests nois hem descobert que tenen unes qualitats que si no s'haguessin treballat no, ningú sabria que les tenen. No les haguessin desenvolupat. Ara mateix amb aquest noi que jo estava a la porteria, és un noi maquíssim, que si no hagués tingut oportunitat va tenir una d'aquelles aventures terribles. No sé si heu vist la pel·lícula Jo, Capitán. No. Si no, aneu a veure, perquè és preciosa. I s'entén molt bé el que han passat aquests nois per sortir de, per exemple, els senegalesos, que tenim molts senegalesos, el que han passat per tot el desert a arribar, després arriben aquí pensant que és la panacea i és tan fatal. Doncs aquests nois, que a vegades tenen unes qualitats molt grans, però si no es treballen aquestes qualitats no serveixen de res, aleshores estan amb nosaltres sense papers 2 anys. I no podem dir que treballen, perquè no tenen sou, però estan amb nosaltres, aprenen a treballar horaris, responsabilitat, els hi donem... Disciplina, d'alguna manera. Exactament. No els hi donem un sou perquè no poden tenir, però sí una recompensació perquè tinguin per al tabac, per tal, però aquí ho tenen tot. Llit, menjar, tot. I formació. Aprenentatge de les llengües, de les dues llengües de casa nostra, i quan ja estan bé, ja tenen papers, ja els hi busquem un treball i s'independitzen. Molt bé. És molt maco quan tenim una festa i tornen els que ja estan. Estan ja. Això, veus un, per exemple, l'altre dia que va venir, em va fer una il·lusió, perquè quan bueno, havíem fet una festa aquí i van tornar, i un d'ells no només està treballant, sinó que a més està estudiant a la universitat. Molt bé. S'omple moltíssim. És una alegria. Que, bueno, la gent que no entén molt diu, però quants hi heu aconseguit? Bueno, de moment 8. Ah, però 8 amb tants... 8, són 8, una persona té un valor molt gran, i 8 persones són tots aquests valors, encara que només fem una persona, el valor d'una persona. I això per mi és molt maco, que la Fundació sobretot estigui per sortir-se de la pobresa, per sortir de la marginació amb aquests pisos d'oportunitats. I en aquest moment, amb aquest donatiu que ens va arribar del cel, doncs ara precisament el noi que aquí és el que... el Manites d'aquí, doncs aquest està ara posant, hem anat a Ikea i posant els dos pisos nous que sap que començaran, clar, en cada pis poden estar 4 o 5 nois, doncs imagina't l'alegria que és poder... Estupendo. I aquests nois, Vicky, quan estan amb els pisos aquests vostres, fent la formació i tot el que dius, hi ha algun... teniu coordinadors per coordinar? Més que res... Exacte, per això, les conductes, la convivència... Hi ha una treballadora social, bueno, una és, no és treballadora social, és una educadora social, que és la maquíssima Hanna, que s'encarrega d'ells, i ho fa molt, molt bé, gràcies a Déu. I per això és molt important. És que és el conjunt, és el que tu expliques. Tu podràs ser el cap visible, no? No, però aquí són... Exactament, és l'equip. Sí, exactament. Sí. Què faries tu? Exactament. I després, els voluntaris, que és una tasca molt important. Vosaltres sabeu molt bé que hi ha voluntaris que volen ser protagonistes i no els hi agrada que hi hagi per sobre d'ells, com si diguéssim, els treballadors socials, que són els que en tenen. Aleshores, si no els agrada això, se'n van. Però si no, hi ha una unió molt gran entre treballadors que són, estan amb un sou, però són els professionals i són els que en tenen. El que marquen pautes, els que t'adrecen. No tenim més remei que professionalitzar-nos. Aleshores, de què es depenen? Molts voluntaris. Per exemple, en aquest moment tenim 300 voluntaris. Molt bé.
Perquè, clar, un voluntari no pot dedicar més que jo un dia a la setmana o dos dies a la setmana, perquè normalment voluntaris són de la vostra edat, no? No, els joves és molt difícil perquè estan tenen treballant altres, sí. O tenen... I és gent més aviat gran, bueno, ja de totes les edats, perquè, per exemple, pel menjador, ja a l'esmorzar hi ha joves, que abans d'anar-se a la universitat passen a l'esmorzar. I a la nit també hi ha joves que ja han acabat la universitat o el que sigui, però al migdia normalment són persones grans que no... Sí, que hi tenen disponibilitat. Exactament. Exacte. Sí. I ho fan molt bé. Persones, quan dic grans, són aquestes jubilades, però que encara es tenen... I després, clar, tots aquests nois que tenim aquí en els pisos, perquè aquí en la parròquia hi ha tres pisos, doncs aquests són els que ajuden en tot això. I això ens estalviem treballadors. També, que també. Això, i al mateix temps estem formant, però ens estalviem. I també el contacte amb vosaltres, no? Exactament. Vull dir, quan marxen, que ja han passat aquests dos anys... Sí, dos anys perquè tinguin papers... Suposo que ells també deuen voler tenir, d'alguna manera, contacte amb vosaltres, sí, no? Sí, i tenen, venen de seguida. Perquè nosaltres cada dia, en el claustre, és la on diran tota aquesta gent. I a dalt, el claustre de dalt, tenim una taula molt gran que normalment els mateixos voluntaris a l'hora de dinar s'ajunten, direm allà, i després també, per exemple, invitem persones que venen i coneixen l'obra. I tot això fa com una mena de família, que, i els nois que ja estan amb nosaltres dinen amb nosaltres allà, a dalt. Jo penso que de tot el que ens estàs dient és que té que ser així, perquè és que sí. Si no, els resultats... Si no estem en equip, sí. I en equip amb professionals i voluntaris. Sí. El professional ens dona les pautes, sí. Això ho sabem, no? Sí. I per una altra banda, també, aquells que bueno, jo sempre dic que això va començar amb el que diem un caos carismàtic. Era un caos, però era carismàtic. Sí. O sigui, nosaltres vam tenir el carisma d'acollir, quan el papa va dir per què no s'obren algunes esglésies al centre, i ho vam obrir, va ser un caos al començament perquè no teníem ni estructura ni res, però jo sempre dic, és veritat que era un caos, però un caos carismàtic. Teníem aquest carisma d'acollir. Ja vindrien millors temps. Al començament va ser molt fort, però després, a poc vam anar veient que aquestes necessitats s'havien de professionalitzar. Per exemple, aquesta és una educadora molt important aquí i que fa una tasca grandiosa perquè són els que han estudiat per... Estan preparats per guiar una mica, clar, aquest projecte. Però després, si no hi ha, com diguéssim, ells són el cos visible que treballen. Però si no hi ha una ànima que els hi dona l'estil, els hi dona el que nosaltres posem, doncs aleshores això aniria. I entre tots formem una família, que és l'important, i en el centre d'aquesta família estan els pobres, estan els marginats, estan aquells que han tingut que venir de molt lluny i que a vegades s'han trobat aquí, que després d'aquell viatge horrorós que han fet no es troben el que necessitarien. Per mi és una tasca que Déu m'ha regalat en els últims o penúltims anys de la meva vida, i això em fa molta alegria. Jo em pregunto, Vicky, que aviam, hi ha moltíssima gent, no?, que venen amb pateres i tal. Sí. Llavors, vosaltres, qui us arriben? O seleccioneu la gent, o com va perquè arribin i vosaltres sí. Veieu... Nosaltres tenim dos tipus de persones. Unes, sí. Les que entren cada dia, que són unes 200 o així, que venen a menjador. El menjador no li diem que és un menjador social, sinó que és taula de fraternitat. En aquesta taula de fraternitat passen per una entrevista, les coneixem, jo normalment sec al costat d'un, de l'altre, anem coneixent necessitats. I d'aquestes necessitats i de la voluntat de voler sortir, perquè hi ha qui no vol sortir d'aquesta manera, no? Bueno, ja li escombra, de, no? Exactament, hem de respectar. Però d'aquells que són joves, que volen sortir-se i tal, són aquests els que comencen una tasca molt més important, que és la de començar a sortir de la pobresa i de la marginació. O sigui, la taula de fraternitat és que d'aquesta fraternitat trobem els germans que ho necessiten i que volen sortir-se. Per això no li volem dir un menjador social, no, no. No és la importància, tothom ha de menjar, i per això és important, però per nosaltres és la taula de fraternitat de la que ha de sortir
allò que necessitem, que són pues, els pisos d'oportunitats, que són salut sense sostre, que tenim, és al mateix temps salut mental, que hi ha molts problemes de salut mental, tots aquests famílies, acompanyades de famílies, la millor, no? Tenim totes aquestes seccions, salut sense sostre, famílies, famílies, pisos d'oportunitats, d'esport sense sostre i salut mental. Bueno, tots aquests... Déu-n'hi-do, eh? Sí, i tot això ho porten diferents grups. Per entrar en aquests grups necessiteu conèixer què és. I aleshores, la taula de fraternitat és que es dona el primer pas. És com un camí, com un camí. És una captació. Exactament. D'allà han de passar per unes entrevistes per a veure qui vol sortir de veritat, eh? Perquè no sigui només una beneficència, sinó que puguin sortir. I aleshores hi ha diferents camins. Per exemple, sembla una tonteria, però esport sense sostre és una cantera de nois joves que formen equips de futbol. Porta un noi, un senyor maquíssim, que és el que porta aquests equips, juguen federats a Catalunya, i d'allà tenen una formació, perquè si estan en un esport han de venir puntuals, han de tenir disciplina. Han de, no s'han de barallar... Exacte. Eh? I és una educació, és també. Una educació. D'aquí és una cantera, també. Molts dels que estan aquí han sortit d'aquesta cantera, la de l'esport sense sostre. I això, tot això... Ara, jo precisament estic fent ara la memòria i sortirà, l'aprovarem el dimarts, a veure ja tota. I en la memòria, quan surti la memòria, sí que, a veure si puc enviar-vos una, diem-me a on la puc enviar, perquè sí. La memòria sí que es veu tot el que feu. El que feu i les seccions que s'han anat formant. Sí. A vegades Sant Pere sempre diem, nosaltres, Pere i jo diem, els miracles de Santana. Perquè a vegades... No sé si heu vist una pel·lícula molt maca que està passant ara, de Showsen, Los discípulos de Jesús. Ja, no. És molt maca, sí. És una sèrie. Sí. Bueno, i és, en aquesta pel·lícula hi ha un moment molt maco que li diuen a Tomàs, al discípul, perquè es veu en la pel·lícula que Tomàs era abans doncs, un dels que és molt afín als romans i tal, i aleshores li diuen un dels romans, però tu què haces que coneixes tal Jesús? Què és el que haces? Seguir-lo. Ja, ja està. I això és una frase... Ja, està bé. Aleshores nosaltres quan diem què fem? Seguir Jesús. I aleshores aquest seguiment doncs ens porta a tot això. I ens ha portat a vegades sense planificació, perquè vam començar amb el caos carismàtic i després ja sí que quan... ja s'ha professionalitzat, hem pogut canalitzar-ho, doncs, salut sense sostre, esport sense sostre... Home, d'alguna manera vosaltres veu tenir que fer, jo crec, el que era més primordial, que és donar-los de menjar. Exactament. Que és donar-los de menjar. Així vam començar. I després, exactament, d'aquí, imagina't tot el teixit que està sortint, exactament. No? I bueno, jo és que ho trobo, l'obra, no podeu fer cosa millor que aquests joves que venen d'aquesta manera, donar-los una esperança de vida, exactament. No? Que puguin viure de la seva feina. I jo vull donar fe de que si no tinguéssim a Peyo aquí de rector, això no es podria fer. Un rector com aquests canvia una parròquia. Doncs pues mira, et voldria fer una pregunta que jo penso que als oients també els interessarà. De quina manera us ajuda tant l'Ajuntament de Barcelona, el que recolza, ajudes i recolzar, i l'Església també? A veure, hem tingut moltes dificultats parlant clar i català, però a poc s'han donat. Va ser un moment molt fort de donar a veure què estava passant, la pandèmia. La pandèmia mira. Va ser un moment molt fort. Jo no sé si recordeu que en la televisió sortia aquella filera llarguíssima des de plaça de Catalunya durant tota la volta de Santana, i la gent va veure que havia allà i va començar a preguntar. I això va fer... També hem estat molt criticats, ja sabeu. Bueno, ja se sap. Però, i que no teníem en disposició, que no... Bueno, però això va fer bastant, eh? I a poc han vist que el que estàvem fent és una necessitat primordial, perquè hi ha molta gent que viu al carrer, molta. I aleshores, a poc, doncs... Hem anat rebent ajudes que des del començament pues,
es negava. Vull dir que això sí que ha sigut, ha prosperat, no? Sí. Tant l'ajuda de com... Jo crec que la pandèmia ens ha ajudat molt en aquest moment. Bueno. Jo no podia sortir de casa i em dedicava molt a fer propaganda des de diferents teles que em coneixien i em fèiem entrevistes i jo aprofitava per fer conèixer-les. Esclar que sí, clar que sí. En aquell moment que no podíem sortir de casa. No, jo penso que és una necessitat i cada persona ajuda de la manera que pot. I tantes ajudes és el que fa que es puguin fer totes aquestes coses. I jo quan, clar, perquè jo vaig començar a sortir molt als mitjans de comunicació després de la pel·lícula del Camino, sí, perquè jo havia escrit un llibre. I, bueno, va ser una casualitat, però jo vaig dir, jo no estaré parlant tot el dia de la pel·lícula aquesta, aprofitaré per parlar del que m'interessa. Esclar que sí. I aleshores, gràcies a això, vaig començar a diferents mitjans de comunicació poder parlar del que m'interessa, que és aquesta pobresa tan gran que en les grans ciutats hi ha i que moltes vegades està amagada. Amagada o et diria que invisible, sí, perquè la gent sí, perquè mira no cap una altra exactament. Perquè no agrada, veure sí. Això no agrada. Doncs pues mira, Vicky, ja veus que nosaltres, jo suposo sí. Que la Pilar i jo ens podríem passar molta estona aquí, però ja sabem que tu també ets una persona molt ocupada. No, i que a més els mitjans de comunicació... És el temps. Però moltes gràcies i et felicitem. He tingut molta il·lusió de que vinguéssiu aquí. I nosaltres també de veure. Sí, i felicitats perquè ho facis extensible a tots, perquè és com tu has dit. Això és la feina de molta, molta gent. Recomanacions, cultura i oci. Una nova secció que ens hem inventat i que el que voldrem fer cada setmana és fer-vos alguna recomanació d'aquest tipus. Avui li farem aquí una prova de cultura al senyor Giuseppe. A veure. Jo vull recomanar una sèrie molt bona d'un escriptor italià. Tu, quina diries que és? La sèrie El Commissario... Montalbano! Montalbano! Sí, senyor, ha aprovado. Exactament. De l'escriptor Andrea Camilleri. Andrea Camilleri. Que va morir l'any 2019. Sí. És una sèrie molt bona. A més és una sèrie que segur que respecte, no he llegit cap llibre, la veritat és que el llegiré, que deu reflectir molt bé els llibres perquè cada capítol dura quasi dues hores. Sí, va començar l'any 1999 a emetir-se fins al 2021. Hi han 37 episodis i realment és que és divertida, és sèria. El personatge comissari Montalbano, bueno, saps per què li diuen Montalbano? Sí, esto me parece que es para recordar el escritor Manuel Vázquez Montalbán. Exactamente. Y entonces lo que pasa es que también Montalbano es un apellido muy siciliano, sí, parece ser. Sí. ¿No? Y además está ambientada en Sicilia. Un lugar que tinc moltes ganes d'anar a veure, perquè entre altres coses vull anar a veure Corleone. No hi ha tutia. No, i la sèrie és molt bona, fa molt de temps que la fan i està molt bona. Sí, la fan a TV1, se pot veure a RTV1 Play, que és el nou canal que ha creat Ràdio Televisió Espanyola, que és molt fàcil connectar-se i que hi han coses molt interessants i a més si vols recordar programes antics dels anys 60 i tal, pues allà està tot recollit. I què me diries? Tu has vist algun capítol del Comissari Montalbano? Sí, he vist varios capítulos, porque aquí lo transmitía Televisión Española, la 2, y lo hacía, me parece, el domingo a las 8 o las 9. Y sí, la seguí por un año, todos los capítulos, y era, claro, un poco volver a... Bueno, yo no soy de Sicilia, pero Italia y la Sicilia tiene estos paisajes muy bonitos, sí, muy característicos. Es verdad, sí. Pues el comisario Montalbano es un personatge molt peculiar, molt respectuós amb la llei, però que no dubta trencar aquest respecte a la llei si és per resoldre un cas. Exactament.
És com el Carvalho de Bacet Montalbán, també és un lector compulsiu i un gran amant de la gastronomia i de la seva terra, Sicília. I tot això fa que sigui un personatge... Això i després la relació que té amb la seva companya, que no estan casats, viuen a ciutats diferents, però hi ha una relació molt guapa. Sí, sí, llavors, ja està en Gènova. És complexa, està bé, i sobretot té un aire molt italià. Molt, molt, a la manera de bellugar-se. Molt italià. Sí. I jo crec que és una bona recomanació per veure coses que valen la pena de la tele. Sí. No mireu aquests programes basura. Veieu coses que estan ben fetes, programes, sèries que valen la pena, que no són historietes, que deplorables. Anem a mirar coses que valguin la pena. I bueno, pues fins aquí aquest primer episodi de recomanacions Cultura i Oci, i que les pròximes vegades pues, intervendrem tots una miqueta. I endavant amb una altra secció. Setmana més, l'Aurora ens fa recomanacions per aquesta propera setmana. Doncs l'avui recomanem d'aquesta setmana tenim que del dimarts 2 al divendres 19 a la Biblioteca Miquel Martí i Pol fan una exposició que es titula Amandla, un crit de llibertat a les fronteres d'Europa. És una exposició de sindicalistes solidaris. Dimecres dia 3 a les 5 de la tarda. A l'Aula Cultural Gent Gran, la conferència de cada dimecres, i aquesta es titula Israel-Palestina, claus per entendre el conflicte, primera part. Més cosetes del dijous 4 d'abril al dijous 6 de juny, a l'Aula Cultural Gent Gran també, fan un cicle de xerrades, el repte residu zero a Sant Joan d'Espí. Divendres, dia 5, a les 5 de la tarda, a la Biblioteca Mercè Rodoreda fan un taller d'intel·ligència emocional. El mateix divendres 5, a les 8 de la tarda, al Teatre Mercè Rodoreda fan una obra de teatre que es titula Conspiranoia. És una comèdia dramàtica plena de teories de la conspiració, secrets, mentides i amistats a punt d'esclatar. Més. Del diumenge dia 7 fins diumenge 12, al Centre Jujol Can Negre fan una exposició que es titula Fotomemòries, el llegat d'una memòria viva. L'exposició és fruit d'un projecte artístic que s'inicia l'any 2022 per al Departament de Cultura de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí i de la mà del col·lectiu Clicme. I diumenge dia 7, com tots els diumenges, de 10 a 2 del migdia, al Mercat de Pagès, al Parc de Torreblanca. Allà podem trobar fruites i hortalitzes de temporada i amb la marca Producte Fresc del Parc Agrari. El lloc, doncs, com sempre, la plaça de la Torre del Llac. I fins aquí hem arribat i, com sempre diem, fins aviat i sempre endavant. Doncs sí, i sempre endavant, però ja s'ha acabat el programa. Encara que després que digui tota la retaïla de coses, tu posaràs música. Però vosaltres ja sabeu que encara que s'hagi acabat ara, ens podeu tornar a escoltar cada diumenge de 6 a 7 de la tarda al dial 107.2. I ja sabeu també que a Ràdio Despí a la Carta ens podeu també escoltar posant Ràdio Despí i després el programa Connectat amb la Vida, que és el vostre. O sigui que fins aviat i sempre endavant.